Bueno, bon dia als veïns i veïnes i a aquella gent que ve d'altres parts de la ciutat o d'altres ciutats, que a vegades som més internacionals. Bé, moltes gràcies per venir un any més a la ruta, a l'itinerari que fem des de Sant Antoni per recuperar una miqueta el nostre llegat històric del barri. Gràcies a les persones que persevereu. Aquest cop és la tercera vegada que fem la ruta, és la tercera ruta, no la tercera vegada perquè alguna l'hem repetit, però és la tercera ruta. Vam començar reivindicant un Sant Antoni combatiu i resistent, vam continuar reivindicant el Sant Antoni feminista i aquest any reivindiquem un Sant Antoni una mica més, bueno, de lletres, lletreferit, no? I de l'exili, hem vinculat a l'exili. Així que benvinguts a aquelles persones que hi havíeu estat i molt benvinguts a aquestes persones que veniu de nou aquest any. Esperem que us agradi i que pugueu tornar l'any que ve. Bé, doncs, com us deia, aquest any hem decidit dedicar a la ruta, a l'itinerari, a la literatura i la literatura vinculada a l'exili, perquè ens vam fixar, doncs, que teníem un bon grapat d'escriptors i d'escriptores que havien hagut de deixar el barri. Potser per motius diferents dels que avui en dia ens toca deixar el barri a moltes, per culpa de l'especulació. Llavors va ser per culpa del feixisme, d'una guerra, i volíem reivindicar doncs, també aquests referents. Al barri de Sant Antoni ens estem adonant cada any, a motiu de la Festa Major, doncs, que té persones que són mereixedores de reconèixer-les, de recuperar-les i de que constitueixin un referent per als veïns i les veïnes d'aquest barri i per tot aquell que s'interessi per Sant Antoni i per la ciutat de Barcelona. Així doncs, comencem. Hem limitat la ruta a 6 punts, si incloem aquest. El segon o primer pròpiament de l'itinerari el farem a l'Avinguda Mistral, als Jardinets de l'Alguer, al costat on està l'embalat, davant de la botiga Navarro, perquè per si algú no es perd. Però ara baixarem tot Calàbria fins a arribar a l'Avinguda Mistral i tombarem una mica a l'esquerra. Bé, doncs, com us deia, hi ha molts escriptors i escriptores en el barri, fins i tot actualment, i altres que n'han passat, però ens centrarem en aquests per no fer un recorregut tampoc massa llarg, perquè si no us cansem massa, ho vam experimentar la primera ruta que vam fer, que era quasi gairebé donar una volta al barri de Sant Antoni, geogràficament, i va ser massa exagerat, així que vam limitar. Esperem, doncs, a partir de les vostres aportacions, ja sabeu que ens agrada molt que participeu, que aporteu, doncs esperem que puguem fer una segona edició amb altres escriptors, altres escriptores i altres artistes en general. Que reivindiquem la cultura del barri i la cultura en passat doncs, també està molt bé, així que si podeu enriquir aquests itineraris, millor. Compteu amb la vostra participació per futures edicions. Nosaltres no pretenem mai fer una mirada nostàlgica al passat, sinó que té un punt de reivindicatiu, de mirada també en el futur, en el present i el futur. Per tant, no només pot ser un exercici nostàlgic, que és molt legítim també, sinó que també volem trobar referents, trobar tant en persones com en fets, com en èpoques, per construir un present millor, un barri millor i un futur millor, tant de barri com de ciutat. Per això intentem sempre doncs, recuperar persones i fets com mereixen, no? Perquè formin part de la nostra identitat i així projectar-nos millor cap al futur. Així doncs, comencem el primer punt, a davant del... Aquesta ruta és una presentació de cada un dels escriptors o escriptores que us volem presentar i també llegir algun petit text de cadascú d'ells o d'ella. Vale, llavors, jo us vull presentar a un escriptor que a més d'escriptor va ser un rebel, un revolucionari que va viure al nostre barri al voltant potser menys d'un any, però que en molts moments de la seva obra o en diferents moments de la seva obra parla o fa referència al nostre barri.
Es tracta de Víctor Sers. No sé si us sona aquesta persona. És un... va viure de 1879 a 1947 i va viure a Barcelona durant l'any 1917. Ell va néixer a Brussel·les, era fill d'emigrats russos i ell explica, en una de les seves memòries, explica, espera que ho llegeixi, diu, va ser un atzar que jo nascés a Brussel·les. Doncs els meus pares, buscant el pa quotidià i les bones biblioteques, viatjaven per Londres, París, Suïssa i Brussel·les. Com veieu, lo de Brussel·les i l'exili és una cosa que ve de lluny. En realitat ell no es deia Víctor Sers, ell es deia Víctor Lovich Kibalchik. Una mica complicat. I la seva relació amb Espanya i en particular a Barcelona comença molt aviat, el 1909. El 1909 és l'any en el que s'afusella a Ferrer i Guàrdia. Ferrer i Guàrdia va ser el creador de l'escola moderna i després de la Setmana Tràgica el van jutjar i el van afusellar i a nivell de tota Europa va haver-hi una campanya molt important de grans manifestacions per evitar el judici i el seu afusellament. Això no es va aconseguir, però Víctor Sers va participar activament a París, on vivia en aquell moment, en la campanya per l'alliberament de Ferrer i Guàrdia. Després, el 1917, ell és expulsat de França i arriba a Barcelona. Penseu que 1917 encara fa la Primera Guerra Mundial, que va durar de 1914 a 1918, i com sabeu, Espanya no va participar a la Primera Guerra Mundial i en aquella època Catalunya, i en particular Barcelona, era un lloc on hi havia pues, un potent moviment obrer, però també una influència molt gran de totes les potències que estaven en guerra per influir en un sentit o en un altre a la situació o la política espanyola. El 1917, a més de que va començar la revolució a Rússia, succeeixen també dues coses importants a Barcelona. Una, el juliol de 1917 hi ha una assemblea de parlamentaris oposada a l'assemblea i al govern de la monarquia a 1900 que hi havia en aquell moment. Aquesta assemblea de parlamentaris és el primer moment també que es plantegen problemes relatius a l'autonomia i a les necessitats nacionals de Catalunya. A l'agost de 1917 va haver-hi a tot Espanya una vaga general i en aquesta vaga general és en la que Víctor Sers participa i es relaciona amb el moviment, amb el potent moviment anarquista que hi havia a casa nostra i en particular a un dels seus dirigents, el Salvador Seguí, conegut com el noi del sucre, que ell, del qual ell parla en una de les seves novel·les i el denomina Darío, si el llegiu aquesta novel·la, que és El nacimiento de nuestra fuerza, El naixement de la nostra força, el Darío és el Salvador Seguí. Després de la vaga general, ell té que sortir també d'Espanya i com tenia nacionalitat russa, pues se'n va on aniria qualsevol rebel o revolucionari, no? Allà on hi havia una revolució que era a la Rússia de 1917. Ell va allà, va estar uns quants anys, ell va donar suport a tot el procés revolucionari i després ell va ser també un dels primers o iniciadors de la crítica respecte a l'evolució que Stalin va donar a la revolució russa. Justament per això va ser empresonat també a Rússia i va haver una campanya internacional per al seu alliberament. Ell va sortir de Rússia, va tornar a França. La Rússia va tenir també relació amb un català important, que va ser l'Andreu Nin. L'Andreu Nin en aquella època residia allà, era un dirigent
de la Internacional Sindical Roja i van tenir amistat, una amistat que va durar tota la vida i que sobretot es va tornar a fer forta en els successos de 1936 a Espanya. El Víctor Serres també, a través de la seva amistat amb l'Andreu Nin, dona suport, evidentment, a la revolució, al POUM, i s'ocupa de fer campanyes internacionals per tota Europa de suport a la lluita contra el feixisme a Espanya. Bé, realment la vida del Víctor Serres no para, i quan fugint dels nazis se'n va a Mèxic, on mor el 1947. Ell va viure a la Gran Via 416, és a dir, a la Gran Via Entença, entre Vilamarí i Entença, i el seu nom, la primera vegada que ell utilitza el nom de Víctor Serres va ser en un article que publica en el diari anarquista Tierra y Libertad, en el qual per primera vegada utilitza el nom de Víctor Serres. Abans havia escrit altres coses a altres diaris a França, però utilitzava un altre pseudònim. I, casualitats de la vida, resulta que el diari aquest, Terra i Llibertat, va ser dirigit posteriorment, anys després, per a l'avi d'un company nostre que hem descobert aquesta relació justament avui, ahir, que és el Sandor, que després us parlarà també un dels temes d'aquesta gira. Bé, en la novel·la aquesta, El naixement de la nostra força, està considerada com una de les novel·les de problemàtica social o novel·la proletària més reconegudes d'aquest tipus de novel·la. Això no vol dir que sigui una novel·la poc interessant des del punt de vista estrictament literari, no, sinó que s'ocupa d'una manera particular de mostrar la vida dels barris obrers, la vida dels treballadors, etcètera, no? Sobre todo de los que han saboreado los venenos de París. En esto tienes razón. Tú dirías, abriendo tus gruesas manos de dorso velludo, fraternales y sólidas, por mi parte, yo me considero capaz de conquistarlo todo, todo. De este modo, nosotros nos sentimos inmortales hasta el momento mismo en que ya no sentimos nada. Y la vida continúa cuando nuestra gota de agua ha vuelto al océano. Esta parada, bueno, la hemos agregado un poco de última hora porque nos parecía muy importante hablar de algo que tiene este barrio y que tiene esta ciudad y que a veces lo tenemos tan cerca que pasa desapercibido, ¿no? Es el Mercat Dominical de Llibres de Sant Antoni. Y que todos hemos estado ahí, todos tenemos vivencias y que nos parece muy importante poner en valor lo que significa para el barrio, para la ciudad y también lo que ha significado para la historia de esta ciudad, ¿no? Empezando por ahí, pues hablaremos un poco de la historia, de cómo es que este barrio tiene este Mercat de Llibres. Y bueno, nos remontaríamos a los mercados de segunda mano de principios del siglo XIII-XIV que tenía ya Barcelona. Bueno, estaremos amenizados con un poco de música, que ya va bien también, es más festivo el tema. Bueno, estos mercados de usado se extendían por todas las ciudades de Europa y Barcelona no era la excepción. ¿Se escucha con todo y música o...? Sí, bueno, lo intentamos, ¿no? Estos mercados de segunda mano, con el paso de los tiempos, iban llegando libros a ellos, porque al principio los libros eran un bien tan apreciado y tan caro que no estaba al alcance de todos. Yo creo que dejaremos pasar a la banda. Bueno, estos mercados de usado fueron proliferando y en Barcelona no era la excepción. Lo que llamaban actualmente, bueno, desde aquellos tiempos los encantes, ¿no? Que venía la palabra encante porque la gente vendía cantando, ¿no? Un poco de pase por aquí y tal, ¿no? Lo típico de todos este tipo de mercados. Pero precisamente el Mercat de Llibres de Sant Antoni tiene una historia que no viene del siglo XIII y XIV, sino del siglo XIX, principios del siglo. En la ocupación francesa llegó un mercado que se llamaba la Fira de Belquer, que era también un mercado de segunda mano, pero que solo ocurría los domingos. Y
Hay varias teorías, la más extendida es que se inició en lo que actualmente es el Mercat de San Antoni antes de que existiera este, ¿no? ¿Por qué sucedía en este punto y no en otro? Recordad que lo que son las rondas eran las murallas de la ciudad. Y las mercancías o los mercaderes de segunda mano y demás que no tenían locales establecidos, pues se colocaban en las afueras de las ciudades. Y esta era una de las puertas de entrada a la ciudad. Posteriormente se inauguró el mercado en 1882 y en aquellos momentos el mercado, la fiera de Belquer, se puso en lo que era la Ronda San Antoni, la Ronda San Pau y algunos de los carreres bueno, que estaban alrededor. En aquellos momentos la fira seguía siendo una fira de segunda mano, había unos 20 o 30 paradas de libro y posteriormente se les movió de aquí y se les pasó lo que era paralel, la zona del molino. Y ahí sucedió que empezaron a haber cada vez más paradas de libro, más paradas de libro. ¿Por qué sucedía esto? Pues en aquellos años, que estamos hablando entre 1920 y 1936, Barcelona comienza lo que es un boom literario y de edición de libros. La ciudad vivía primordialmente de lo que era la industria textil y la industria editorial empieza a tomar fuerza. Sumado esto, los movimientos obreros descubren en la cultura una herramienta casi milagrosa de ascensión social y de lucha, el libro se convertía como en una herramienta para cambiar el mundo y las clases populares empezaban también a tener acceso a los libros. Esto pasa, bueno, es lo que llevaban los libros a las calles para llegar a esta gente. Durante la Segunda República se hicieron algunas leyes para que hubiera más bibliotecas públicas, en 1934 me parece, se aprueba una ley para llevar bibliotecas públicas a toda la periferia, ¿eh? Donde eran los barrios obreros. Todo este movimiento cultural y demás pues viene después truncado por lo que ya sabemos que pasó, ¿no? El franquismo. Y en el franquismo no es que se prohibieran explícitamente ciertos autores, pero sí, por ejemplo, la Cámara de Libreteros de Barcelona en el 1939 ya publica una lista de autores que se han de retirar de todas las librerías. ¿Esto qué pasa? Esto sumado al cierre de las bibliotecas públicas y la no ejecución de todas aquellas bibliotecas que estaban previstas en la periferia, crea un vacío muy importante en el acceso a la cultura de muchas de las clases sociales. En ese momento el mercado de libros vuelve a tener un papel muy importante, porque acerca la cultura, no solo aquella que era permitida, sino también la que no era permitida. Bueno, hice un pequeño inciso que se me ha olvidado. ¿En qué momento aparece aquí el mercado de libros? En el 31, cuando estaban todavía en paralel, se funda lo que es la Asociación de Libreters y comienza la demanda de tener un lugar fijo y que esté libre de la intemperie y con mejores condiciones que en el paralel. Entonces piden explícitamente volver al Mercat de San Antoni, que era donde históricamente la Fira de Belquer había existido, y se le dan lo que eran las marquesinas que todos conocimos y que ahora ya no existen. Bueno, existirán dentro de poco, pero de otra manera diferente, ¿no? Y también esto asegura un poco la pervivencia de este mercado, ¿no? Deja de ser un mercado tan nómada y tan poco estructurado y se convierte en algo mucho más estructurado. Los libreteros tienen donde guardar los famosos carros, que después hablaremos de ellos. Y su función social continúa. Su función social primordial, que era llegar la cultura, también se transforma en una social un poco rebelde y un poco reivindicativa contra el franquismo, ¿no? Y aquí es donde entra, bueno, lo que comentaba Miquel, ¿no? Yo soy hijo y nieto de exiliados en México, y mi abuelo, que era parte de la CNT y de la FAE, en México continúa publicando lo que era el diario Tierra y Libertad. Y con algunos compañeros y paradistas del Mercat de San Antoni ayudaban a la distribución de este tipo de literatura, ¿no? Sí, todo por debajo de la mano, todo con mucho cuidado, pero bueno, es una labor muy muy importante de cohesión social, de reivindicación y de hacer ese tejido social que posteriormente en la democracia, o como le queríamos llamar a lo que tenemos ahora, sirve para hacer tejido vecinal y continuar luchas que al día de hoy pues todavía no están conseguidas y que tenemos que seguir luchando, ¿no? Desde diferentes frentes. Este tipo de luchas, digamos, debajo del agua de los libreteros del Mercat de San Antoni también pasaba en los Encants de San Antoni. Una muestra ahí es Concha Pérez, que muchos del barrio la conocen, que ayudó al tejido vecinal y también era, bueno, parte de la CNT y también ayudaba en esta distribución
de diarios como Tierra y Libertad, Ideas y otro tipo de publicaciones. Y bueno, independientemente del valor social y el valor, digamos, que tiene para los usuarios, para los que necesitamos libros, también lo tenía para todos aquellos que escribían. Todos los que serán mencionados en esta ruta eran asiduos al mercado de libros de los domingos, y muchos otros autores también venían, ¿no? Y bueno, me gustaría leer un par de citas textuales de algunos de ellos que hablaran del mercado de San Antonio, ¿no? A ver si tengo... Por ejemplo... Por ejemplo, hay una cita de Disney que dice: «Parlem molt sovint de com cal fer sortir la cultura del carrer. El nostre mercat de llibres demostra com nosaltres ja ho hem practicat des de fa anys». ¿No? La eterna disyuntiva este de cómo llegar a la gente, esto ya se está haciendo aquí y se tendría que probablemente replicar en muchos otros lugares, ¿no? Que es el espíritu de lo que quería decir Disney. También tenemos que recordar a escritores que formaban parte del mercado de libros, ¿no? Como es Antonio Rabinaz, que hasta hace muy poco tenía su parada de libros y con todas sus ganas seguía recomendándonos libros y dándonos el placer de charlar con él, ¿no? Que toda esa gente no debe de caer en el olvido, ni todos los libreteros, porque hemos de recordar que es una tarea muy, muy, muy dura. Pocos seríamos capaces de levantarnos absolutamente todos los domingos a las horas que se tienen que levantar cuando todavía no sale el sol para cargar esos carros y acercar al pueblo la literatura. Y no solo acercarlo, sino esa labor que tienen de cercanía que no encontramos en ninguna librería de las establecidas. Una librería establecida, tú entras y es silente, distante y mucha gente no se siente cómoda en ella. En cambio, el mercado dominical del libre es una fiesta en la que el libretero está a menos de un metro de ti y te increpa y te recomienda y te conoce, sobre todo la gente que vamos muy a menudo, ¿no? Y eso es un valor también que no sucederá en otro tipo de distribución. Vendrá el libro digital, lo veremos por internet, intentaremos leer una crónica, pero jamás, jamás, jamás será sustituto del libretero de proximidad. Y eso es una de las cosas que hay que poner en valor y recuperar y conservar. Hablando de libreteros, también, bueno, hay una anécdota importante, ahora que mencioné también lo de los carros que se empujaban cada mañana y demás. Otro de los paradistas, que probablemente muchos de vosotros conocéis, que era Manuel Aisa, el anarquista, hace poco se jubiló e hizo un relato sobre su carro, ¿no? Pensando un poco de que, bueno, es un elemento central del mercado de libras, y que todos estos carros, como elementos que han estado en toda la historia de esta ciudad, pues tienen algo que contarnos, ¿no? Y él se imaginaba, probablemente es una imaginación, pero no muy lejos de la realidad, que, bueno, que su carro, que tenía 100 años, que había participado en la huelga de la Canadiense, que también estuvo en la Semana Trágica, que durante los hechos de julio del 36, el ataque fascista a Barcelona, formó parte de la barricada que estaba en paralel, que tampoco es muy desencabellado, porque en 1936 es el año que se cambia el mercado de libros aquí, y donde estaba esa barricada era precisamente frente al molino. Entonces quizás es parte de fantasía o no lo es, pero todos los elementos de este mercado de libros tienen una historia que contarnos, y sería muy importante que no se pierda en la memoria. Y por último, os leeré también una pequeña frase, bueno, un pequeño texto de Pere Calders que habla explícitamente sobre el mercat de San Antonio. Un dels punts consistents de la zona és la Fira Dominical del Llibre, que ofereix la deliciosa paradoxa de ser albergada també pel mercat, el qual sembla una llosa que dona per a tot una marassa. Cada primer dia de la setmana, de festa i de repòs, cessa el brogit de l'interior de la plaça, tanquen les parades de frutes i verdures, les peixateries, les polleries, les cansaladeries, les carnisseries, tot el bigarrat món dedicat a les necessitats ciutadanes de parar la taula a les hores fixes. Però és una calma enganyadora. A fora, en el perímetre habitual ocupat per les parades de roba i miscel·lània en general, s'ha produït una transformació miraculosa. Han apartat les veles i han sorgit, en qüestió de poquíssimes hores, les parades de llibres, amb unes altres comerciants i un altre públic. Queda flotant en l'aire un olor de paper vell i de peix.
en comptes de clients que palpen l'enciam per comprovar el seu estat de conservació, ha aparegut l'explorador en recerca d'exemplars impresos difícils de trobar. Si té sort i en troba algun, també el palpa atentament. Entre el mercat, els encants, la fira de llibres i les botigues paral·leles ocasionen unes mutacions sensacionals d'aquelles que, en un determinat teatre modern, persegueixen sense aconseguir-ho pas sempre. És un fregolisme impressionant. És un poc un resumen de lo que muchos autores han pensado del mercat de llibres. Moc Vázquez Montalbán ha parlat també, Terence Simons també ha parlat del mercat de Sant Antoni, podríem parlar hores i hores de tota la gent que ha dit alguna cosa del mercat dominical de llibres, no? Però bueno, ara fer un petit incís per recordar que tenim això aquí i que ho hem de mantenir i posar en valor com societat. Següent parada d'aquesta ruta literària és la Biblioteca Joan Oliver, l'edifici on ens trobem, que pren el nom d'un dels poetes, dramaturgs i editors més brillants i més reconeguts en llengua catalana. També un dels autors més significats i més compromesos políticament. Joan Oliver va viure a l'exili en les seves pròpies carns, de fet va estar 8 anys residint a Santiago de Chile, i a la seva tornada va continuar sent una figura enormement beligerant, contestatària, combativa, arribant fins i tot a rebutjar la Creu de Sant Jordi. De fet, el seu nebot, Ignasi Riera, l'escriptor, recorda que quan Jordi Pujol es va acostar a Joan Oliver per dir-li que li volien concedir la Creu de Sant Jordi, Joan Oliver li va contestar: «Amic patriota Jordi Pujol, m'has cridat per dir-me que em vols concedir la Creu de Sant Jordi? Que no és prou creu tenir-te tu de president de la Generalitat». Hi ha una altra versió que diu que va dir: «Ja en tenim prou de Jordis i ja en tenim prou de creus». Com veieu, doncs no li faltava beligerància ni valentia. Per cert, molt probablement tots i totes coneixereu Joan Oliver pel seu pseudònim, Pere IV, i no sé si algú em pot dir d'on ve aquest pseudònim, algú ho sap? Tenim una persona que té informació privilegiada, però després la farem parlar. Doncs Pere era el segon nom de baptisme de Joan Oliver i a més era el quart fill d'una família d'11 germans, dels quals només van sobreviure 4. Avui, com us deia, tenim aquí un testimoni d'excepció, la filla de Joan Oliver, Sílvia, a qui vull primer de tot agrair-li la seva assistència i dir-li doncs, que estem enormement feliços i en suposa un verdader honor doncs, poder avui parlar del seu pare i poder fer-ho amb ella. Ella, doncs, us demano un fort aplaudiment, ens explicarà moltes més coses de les que jo us puc dir. Hola, Sílvia. Hola. Estem parlant de Sant Antoni, estem parlant de l'exili, i jo vull que ens expliquis de quina manera el teu pare estava vinculat amb el barri i també doncs, què recordes que t'explicava dels seus temps de l'exili, dels seus temps a Xile, el que tu vulguis, vaja. Hola, bon dia. Bé, vinculat al barri va ser perquè jo, per una d'aquelles casualitats, quan em vaig casar, vaig venir a viure en aquest barri. D'això fa moltíssims anys, vaig venir l'any 68, i ell, clar, venia a casa i deia: «Oi, aquest barri m'agrada, i el mercat, i això. I va caure la casualitat de que... va caure la casualitat de que el van fer fora del pis on vivia. Vivíem en un pis a la Via Augusta, després de la guerra, i el van fer fora perquè necessitaven el pis. I aleshores va demanar un pis de la Caixa, va dir: «A veure si me'l dono». Jo li vaig dir: «Posa Rocafort, que estan fent unes vivendes a la Caixa al carrer Rocafort». I va posar Rocafort i li van donar a les Corts. Amb la qual cosa no va poder viure al barri, però n'estava molt vinculat, venia molt a l'associació de veïns, era soci honorari. Quan vam fer la primera remodelació, no la d'ara, ni la dels anys 68, 70, així, la primera remodelació dels jardinets de l'Alguer, ell va dir: «Quin nom li posareu?». I vam dir: «Home, no ho sabem, perquè no, Pere Caldés, que sí». No, s'ha de dir Jardins de l'Alguer, per anar a favor dels nostres amics algueresos que encara parlen català. Vam fer un escrit als amics de l'Alguer, els amics de l'Alguer van estar encantats i ens van portar de l'Alguer una pedra enorme per posar al jardí, que deia Jardins de l'Alguer. Això va ser idea del meu pare. Vam fer una ballada de sardanes allà
i va ser preciós. La pedra va sofrir tots els mals que us podeu imaginar, perquè era una pedra natural de l'Alzheimer. I va desaparèixer, suposo, perquè jo ara no la veig. Després em va posar una a favor del Pere Caldés, però tampoc no hi és ara ja. Tampoc. És a dir, que se me'n va. No, no, ja l'aguanto, ja. Així. No, home, sí, ja està. Aleshores, la vinculació és aquesta. Ell venia molt per aquí, amb les nets, i efectivament estava vinculat al barri, però només per aquest motiu, perquè jo hi vivia i treballava a l'associació de veïns i al grup de teatre. Aleshores, quan van dir de fer els interiors d'Illa, jo vaig demanar a l'associació de veïns que demanessin un interior d'Illa amb el nom del meu pare. Ho vam enviar al districte, el districte van dir que sí, però després ens van dir que els interiors d'Illa tot eren senyores que portaven nom de senyores, que no, no, nom de no, senyors ja n'hi havia prou pels carrers. I aleshores la regidora d'aleshores, que em sembla que era l'Assumpta Escar, no, si no recordo malament, em va dir, preocupis, li posarem el nom a la biblioteca que estem fent. I això em va fer molt feliç. I el dia de la inauguració va ser un dia molt emocionant per mi. Jo no sé què més us puc dir. Venia a veure les obres de teatre i va estar sempre, sempre vinculat al barri, però sense viure-hi. Alguna pregunta? No? Doncs ja està. Moltes gràcies a tots. Joan Oliver ens parla de la desolació, la vida trencada, el record i l'enyorança a què es lliura el refugiat en terra estranya. Com sabeu, l'han musicat Ovidi Montlló, Lluís Llach i Sílvia Pérez Cruz, i avui tenim aquí a l'Esther Lázaro per fer-ho davant de tots nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies. Una nit de lluna plena, tramuntar amb la carena lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Doncs la Marina Ginestà, com a escriptora. Hola, bon dia a tothom. Perdoneu, perquè és que estic també amb les càmeres i tot, i faig una miqueta nerviós. Però bueno, la Marina Ginestà, el que sobretot tothom la coneix o li sona és per la famosa foto a sobre de l'Hotel Colón, que van fer en un moment molt determinat de la invasió feixista aquí a Barcelona. I ella, que venia d'una família bàsicament cooperativista, que la seva àvia era la que vivia aquí, la Micaela Chalmeta, era la que realment vivia aquí, i ella, la Marina Ginestà, quan era molt jove, pues, vivia al carrer del Carme, i anava i venia, recorria molt al barri. I una de les coses que també li va marcar molt en un moment donat a la seva primera joventut va ser que es va enamorar perdudament del senyor Ramon Mercader, que era comunista insigne de l'alta burguesia comunista del moment, i la mare del senyor, és un detall interessant, no? La mare del senyor Mercader, pues, la va fer marxar perquè la família Ginestà era més bé de classe obrera i massa baixa categoria per als comunistes que en aquells moments, en algun moment, estaven allà. Ella va néixer l'any 19 a la ciutat occitana de Tolosa. Com us he dit, era d'una família obrera molt reivindicativa, que ja treballaven amb el sindicalisme del sector tèxtil. El seu pare era Bruno Ginestà, que era membre i secretari del comitè d'enllaç entre CNT i UGT, que era aquella època, a Catalunya, era aquella època en què semblava que els anarquistes i la UGT en aquell moment, doncs, bueno, van fer aquella confederació, que no entrarem en detalls, ja més o menys, però s'ha d'acabar. I la seva mare, l'Empar Coloma, era membre de l'agrupació femenina de propaganda,
una cooperativista molt activa en aquells moments. I la seva àvia materna, que ja us he dit, era la que, Micaela Chalmeta, que vivia aquí, que, també, que va ser una de les grans pioneres també del, del feminisme i el cooperativisme a Catalunya. La seva família es va traslladar l'any 30 aquí a Barcelona, aquí justament on s'ha explicat la Mar, on vivia l'àvia, i la Marina molt ràpidament va entrar a formar part de les joventuts comunistes. Perdoneu, és que estic una mica... I el 36 ja era militant de les joventuts socialistes unificades de Catalunya, la JSU, i va col·laborar en l'organització de l'Olimpíada Popular dels esportius aquells que es van, havien de celebrar com a resposta als Jocs Olímpics de Berlín, muntats per als nazis de Hitler. Aleshores, aquell any, ella va participar molt activament amb aquest tema i estava aquí el club esportiu que havia aquí al carrer Joaquim Costa, que va ser on va conèixer el Ramon Mercader, un guapo galant, del que es va quedar enamorada per ser el famós assassí, sobretot això ja era conegut en Trotsky. Però el que s'ha dit, ja això ja us ho he explicat, la mare es va mosquejar molt i li va fer... li va treure, li va dir al nòvio que s'anés. Aleshores van arribar aquí les forces d'ocupació feixistes a Barcelona i ella, juntament amb el seu germà Albert, durant la revolta fallida de la revolució barcelonina del 18 i 19 de juliol, va participar bastant intensament en els combats. Van estar trinxerats a l'Hotel Colón, que és d'on ve justament la famosa fotografia que li va fer el senyor Juan Guzmán, que era un fotògraf anglès que va adquirir aquest nom de Juan Guzmán i va ser el que li va donar una certa rellevància. Quan els feixistes van guanyar la guerra, ella i la seva família es van tindre que fossin d'Espanya, evidentment, i gran part de la seva família va estar en camps de concentració francesos. I ella, gràcies a uns contactes, va aconseguir uns passatges per un vaixell, on coneix el seu primer marit, amb el que té un fill, que era un senyor d'aquí, i amb el viatge amb aquest vaixell que anava cap a Mèxic, va haver un desviament d'última hora i la van portar cap a República Dominicana, Santo Domingo, on allà es va trobar el masclisme i una altra vegada la repressió de les dictadures i de dictadura a dictadura i tira el que toca. I això la va fer ser una gran lluitadora per les llibertats. Allà va conèixer a un diplomàtic belga que es va separar de la seva primera parella i va aconseguir retornar a Europa i va tindre una filla amb aquest diplomàtic belga i va viure a París durant bastant temps. Va tornar alguna època aquí a Barcelona, durant els anys 70, que va ser quan es van... Ell havia publicat un llibre que és Els Antípodes, que és com una novel·la sobre el seu viatge a través de quan va anar a Santo Domingo, i explica una miqueta la història. Aquesta jo llegiré uns quants fragments que m'han deixat. Seré breu, perquè tenien que estar alguna d'elles, però no ho van fer. I aleshores ella va morir a París, amb 92 anys, i va publicar aquests dos llibres, un llibre el va publicar, Les Antípodes, i després el seu fill, als anys 70, a finals dels 90, va publicar un llibre que ella havia escrit als anys 70 a França, quan va tornar, que es deia Amindran d'altres. No? Els dos llibres es poden trobar i són prou interessants. Ara, per terminar, i disculpeu la meva intervenció, però és que estic així, us llegiré quatre fragments que m'han deixat les companyes, que són la Maria Safra, Maria Romero, Maria José i Nani Miras, que són les quatre realitzadores d'aquest documental. Esperem que aviat deixi la llum, perquè expliquen moltes coses res més de la Marina Ginestà, sinó també de la
de la història aquí a Catalunya amb els anys durs de la Guerra Civil i la postguerra i la repressió. Llegiré dos fragments del llibre Els Antípodes. Tot s'hi confon, el present, el passat i fins i tot els projectes, els desitjos, que ben sovint no són més que les llavors abortades del futur. S'hauria fet infermera durant la guerra, en comptes de trencar-se el cap amb la correcció d'articles i ajudant a fer sortir aquell setmanari que cada dimecres afirmava contra tota evidència que la victòria estava a punt d'arribar i que tot anava allò més bé. Mentre el vaixell havia anat coreixant les costes, els tripulants i els passatgers vivien obsessionats pel temor d'un atac submarí. Un cop a alta mar, l'amenaça era més gran. No, perdó, és que estaves mal escrit. Pensaven que l'amenaça era més gran, però era tot el contrari. Per això s'havien posat la rutina. Els homes de bord semblaven només preocupats per endur a terme els mil treballs que exigeix la navegació. Maria feia a vegades un esforç per sortir de la cabina, per escapar del mareig, per arrossegar-se fins a la coberta a respirar l'aire fresc, a mirar els peixos voladors o el ball dels delfins, saltarins i fascinosos. Era acollida per les paraules amicals, encoratjadores, amb una mica de burla, sense malícia, dels altres passatgers. Caram, caram, la vostra valenta. Vingui, assegui aquí, que començaran a ser un autèntic lloc de mar. Després, un matí, li van acabar totes les desgràcies. Un dia radiant, el vaixell encurà front d'una illa que semblava irreal. Us embarcarem demà al matí. Havien de passar-hi 24 hores amb formalitats diverses. Des del vaixell, tots els somnis semblaven permesos, davant d'aquell decorat de propaganda turística. Una aigua de color porquesa, límpida i tranquil·la. I al llarg de la costa, un bosc de cucutes. Fins aquí. Gràcies. Gràcies, Xema. Ara anirem a l'últim punt, ja, que ja parlarem de Pere Calders. I de... Va a França, va conèixer a la germana del Tisner, a Rosa Artís Gené, i se'n va enamorar. I a Mèxic va retrobar i va començar a festejar. Clar, la dona de tot això no en sabia res, evidentment, llavors en temps de guerra i en aquells anys doncs, no hi havia les comunicacions que tenim ara, no hi ha excuses, no?, perquè la dona se n'enteri de què fas, però llavors la dona doncs, va marxar també a França. A l'arribar a França es va enterar que havia marxat a Mèxic, doncs ella també hi va anar, i a l'arribar a Mèxic doncs es va trobar amb un percal que no s'esperava, no? Bé, doncs ella va retornar una mica abans de l'exili aquest forçat, no? I el Pere Calders es va quedar allà a Mèxic i es va casar amb la Rosa Artís, la germana del seu amic Tisner. Bé, doncs van estar un temps allà, però la nostàlgia era massa forta, va ser massa forta per molts exiliats i molts, malgrat haver promès en el seu dia no tornar fins que Catalunya i Espanya estigués alliberada del feixisme, doncs alguns van incomplir aquesta promesa i van tornar una mica abans. En el cas de Pere Calders va tornar l'any 62, el seu pare va estar ajudant-lo, dient-lo torna ara, torna ara, i a més era una idea que estava molt present en els exiliats de la primera generació, que es diu aquells que van arribar que ja eren adults, i que tenien molt clar que els exiliats de la segona generació, aquells que havien arribat als països d'acollida en edat molt petita o que havien nascut en aquests països com a refugiats, doncs tirarien arrels en aquests països i ja no costaria molt més que retornessin a les seves pàtries. Així que el Pere Calders això ho tenia molt clar i va dir, abans de que el fill gran, els que teníem la Rosa, faci 15 anys, tornarem a Catalunya. I així ho van fer. En l'any 62 van tornar a Catalunya, es van establir aquí,
i es van establir primer a Sant Cugat, però després de seguida van venir aquí al barri de Sant Antoni i van estar vivint al carrer Comte Borrell 91-93. No hem fet la parada allà perquè estan fent una magnífica super illa i així doncs que haurem d'esperar per una altra edició per fer la parada davant de la casa del Pere Caldés i del Tisner. Allà el Tisner va trigar una miqueta més i va tornar amb la seva família també uns anys més tard, el 65 o 68, no recordo, m'he oblidat els papers a casa, però van anar allà i van viure en la mateixa finca. I bé, ja us deia que l'exili català és molt endogàmic i jo també tinc família catalana que es va exiliar i per tant també està emparentada amb els Tisner i els Caldés, no? I li vaig demanar que em fessin 4 cèntims d'alguns records que tenien dels pisos que van estar el Caldés i Tisner. I l'Antònia Llorenç, que es va casar amb un el que ara ja se'n diu a la família Tisner, perquè era Narcís Gené, el Tisner va agafar al final dels seus dos cognoms i va formar Tisner i signava els seus treballs com a Tisner, i fins i tot la seva dona li deia Tisner i fins i tot el seu pare li deia Tisner, o sigui que, i ara ja la família són els Tisner, no és el Avalí Artís Gené, sinó que els altres germans també són Tisner. I l'Antònia, casada amb un nebot del Tisner original i que és fill d'un germà del Tisner, m'explicava: la personalitat de l'oncle Pere feia que no sortissin gaire i tot passava llavors al barri de Sant Antoni, en aquell pis bonic però petit de Borrell. Allí, abans de que fes claror, l'oncle escrivia els seus contes abans de marxar a la feina. A casa el Tisner era diferent, sempre obert als intel·lectuals, hi havia molt d'anar i venir. A casa el Tisner sempre hi havia de què parlar. En un d'aquells anys, en un d'aquells anar i venir, l'Arcadi Artís Espriu, nebot i fillol de Mèxic, es va quedar una temporada a viure amb els oncles, va ser fantàstic. La llibertat total, hi havia encara el Sereno, que obria la porta quan ella arribava de matinada, perquè feia fotografia, per exemple, pel bord, quan arribaven les mercaderies o al port. De part dels seus consogres, dels consogres dels Tisner, els Pisunyer, ja us dic que estan tots emparentats entre si, jo vaig portar unes revistes, o sigui, ella de part dels Pisunyer va portar revistes a casa del Tisner. Diu, i vaig conèixer a l'Arcadi. Diu, em van convidar a un sopar que van fer els oncles amb el Gabriel García Márquez, perquè el Tisner l'any 70 va publicar la traducció de 100 anys de solitud de Gabriel García Márquez. I a més havien coincidit a Mèxic i eren molt amics. Diu, em van convidar a un sopar amb Gabriel García Márquez. I diu, però no vaig tenir ulls ni orelles més que per l'Arcadi. No vaig escoltar el que deia el Gabriel García Márquez. I uns mesos després ens vàrem casar enamoradíssims. No? Una abraçada molt forta per tots els que vingueu a la ruta, diu l'Antònia. Bé, esperem que l'Antònia pugui estar aquí en una altra edició de la ruta. Bé, el que passa amb els clàssics, no? Que són de rabiosa actualitat. I hi ha algun fragment que el Sandor llegirà perquè fa referència al barri i fa referència a una cosa que està passant actualment, no? Sembla que els anys no passin. Potser les causes són una mica diferents, però una mica passa el mateix. És un estret del petit esbós del meu barri de Paracalders. No lo llegiré tot perquè no és tan petit. Però bueno, em concentraré en una part que sembla interessant perquè va ser escrit el 1984 i n'hi ha coses que estem patint ara d'una manera molt més important que en aquells anys. No? Fa una petita descripció del barri, de la seva localització i després comença com... La sensació d'illa persisteix, almenys considerant-ho des de la cartografia. Hi ha uns altres factors més entranyables que lliguen més la petita humanitat que habita aquest espai. Per a molts veïns es tracta simplement del barri del mercat, perquè la institució dona caràcter a una colla de carrers, de comerços i fins i tot a una colla de famílies que han mantingut de pares a fills una gran fidelitat a aquesta mica de geografia. El mercat irradia una vida pròpia i és el centre del motiu d'activitats subsidiàries. Esmentar-vos que agraïm a la llibreria Caldés que ens hagi
ha deixat posar-nos en aquest raconet i que segueixi fent la feina que fa, reivindicant una figura com Pere Calders, que en recorda moltes altres, com Tisner, com Marina Ginestà, com Víctor Serge, com la gent no tan anomenada, però anònima, però tan important com la del mercat del llibre. I bé, indígenes, doncs dir-vos que llegint a totes aquestes escriptores, escriptors, doncs potser podem seguir reivindicant la humanitat d'un barri com el de Sant Antoni, com feia Pere Calders, i doncs, juntar-nos amb ell per intentar combatre aquesta deshumanització que potser ara no ve tant de caixes i sucursals bancàries, paradòxicament, no? Que també fins i tot tanquen, i sí ve en aquesta ocasió de mans de fons d'inversor, no? D'inversió, de fons voltors. Bé, doncs acabem aquí aquesta ruta. Si voleu fer alguna pregunta o comentari, jo sé que la Carmen volia aportar sí, vine Carmen, a parlar d'un llibreter que tu vas conèixer, potser. No, és que quan s'ha parlat del mercat del llibre, recordava un amic del meu pare que tenia un posto a Sant Antoni i a Poble Sec, que venia novel·les, el que deia d'Estefania, la novel·la que quasi ningú, bueno, que es donava com molt, molt popular, no? I el senyor, a part, havia estat represaliat durant la Guerra Civil, va estar a la presó, el van passejar dintre d'una gàbia a Sevilla, o sigui, era un senyor molt represaliat. Llavors, sota mà, tenia llibres que la gent li demanava i el portava per bueno, segons el que demanés, llibres prohibits. Com es deia? Com es deia? Abel. Abel. Bé, doncs, si algú, alguna, vol fer alguna aportació més? Bé, doncs, moltes gràcies per haver suportat tota la ruta. Doncs això, esperem fer més activitats a Calàbria 66. Ens podeu trobar al grup de memòria històrica Calàbria 66, també al grup de Sant Antoni en Comú, al grup del barri de Sant Antoni de Barcelona en Comú, i estarem encantats d'organitzar actes que us interessin sobre la memòria històrica i comptem amb vosaltres.